la pregunta mai la sort que teniu de viure on viviu. Nosaltres aquest any hem fet moltes vegades aquesta reflexió. En el projecte Refugiar-te ens hem posat a la pell d'altres nens i nenes. Com de diferent és la vida d'alguns nens i nenes d'arreu del món. Molts fugen de casa seva per poder sobreviure. Si haguessis nascut en una altra terra, podria ser blanc, podria ser negre. Si tu fossis nat a la seva terra, la tristesa d'ell podria ser teva. Sabies que els ripollesos van ser refugiats en algun moment? Encara queden evidències al poble que ens demostren que així va ser com el refugi antiaeri. Hem conegut la nostra història gràcies al Museu Etnogràfic de Ripoll. Eren molt importants els refugis durant la guerra, però i ara ens refugiem? Quin seria el teu refugi? De què et refugies? Hem treballat el nostre propi refugi emocional a partir de l'art. Transformant la tristesa en esperança i alegria. Passeja't per Ripoll i vine a veure l'exposició temporal Refugiar-te. De ben segur et sentiràs identificat. I qui sap, potser afortunat o afortunada.